Tothom qui ho vulgui podrà conèixer el món de la mort, el terror i la por a través de la cultura. Es tracta d'una iniciativa anomenada Terrorífic que des d'aquest dissabte i fins l'11 de novembre permetrà conèixer les llegendes de Tarragona amb històries sobre crims, fantasmes i espiritisme. També faran visites al cementiri i s'explicarà l'obra Dràcula, que enguany compleix 120 anys de que Stoker la va publicar. Les entrades es poden comprar a la pàgina web terrorífic.com amb un cost d'entre 10 i 15 euros.